Esquerra Republicana de Catalunya de Roses ha convocat aquest migdia a la premsa per anunciar la seva postura envers el pacte de govern anunciat pel Partit dels Socialistes, Junts i el GDP. Un pacte que no entén i que mostra, segons ell, la frustració dels partits que l'han fet i que és no acceptar els resultats ja que ells han guanyat. Hi ha pactes que són comprensibles i altres que ningú entén. I aquest és d'aquests segons. És un pacte que només s'entén des de la frustració d'uns partits que no volen acceptar els resultats electorals, perquè les urnes no els hi han donat allò que volien. Després de 2 anys al capdavant de l'Ajuntament, el passat 28 de maig vàrem guanyar clarament les eleccions a Roses, en el global del municipi i en 9 dels 11 districtes electorals. Un resultat que llença un primer missatge de la ciutadania de Roses sobre qui vol que lideri el govern municipal en aquest mandat. També ha dit que fins al proper 17 de juny no renuncien a encara, que tot es pot reconduir. Queden encara 11 dies per continuar treballant. No tirem la tovallola. Nosaltres seguim disposats a deixar de banda retrets i desavinences, que per altra banda ben poc interessen a la ciutadania, i centrar-nos a intentar bastir, de nou, una majoria forta, sobiranista i de progrés. Per nosaltres, els ho puc assegurar, no serà. Joan Plana ha fet una crida als simpatitzants de Junts i a les bases de Gent del Poble perquè s'ho repensin i li diguin als seus representants de no tirar endavant aquest pacte que, segons ell, adultera la voluntat dels ciutadans. Fem una crida als dirigents de Junts per seure i parlar. Fem una crida a tota la bona gent de la seva militància, que malgrat les diferències legítimes que tenen amb nosaltres, fins i tot malgrat la crítica també legítima que fan respecte a la nostra actuació, sabem que és molta la bona gent de Junts que ha treballat intensament i que està treballant encara ara perquè prevalgui la raó i evitem que això acabi regalant l'alcaldia al PSC. Fem una crida també a les bases de Gent del Poble, que amb el seu vot decisiu també tenen a les seves mans impedir la seva materialització i per impedir que després d'una llarga campanya centrada, entre d'altres coses, en una clara oposició a la instal·lació del macroparc eòlic a la Badia de Roses, sigui justament el partit que n'és el seu principal impulsor que acabi obtenint l'alcaldia de la nostra ciutat. Plana també ha apuntat que estan disposats a canviar allò que, segons els socis de govern, no ha funcionat. Això és justament el que hem intentat que Junts ens digui des del dia 1. Nosaltres els hem dit que si ells consideren que hi ha aspectes a canviar del funcionament que ha tingut el govern aquests últims 4 anys, de fet, nosaltres també volem posar sobre la taula aspectes que creiem que poden millorar el funcionament del govern, però si ells tenen la voluntat de parlar de qualsevol aspecte del funcionament del govern, nosaltres hi estem disposats. Si tenen la voluntat de parlar d'aspectes programàtics, hi estem disposats. Si tenen la voluntat de parlar d'aspectes de repartiment de responsabilitats, hi estem disposats, però insisteixo, de nou, nosaltres hem fet el que creiem que era la nostra obligació, que és procurar fer la nostra feina el màxim de bé possible, intentar explicar-la el màxim de bé possible, i això ha tingut un premi per part de la ciutadania, que és que hem guanyat les eleccions. I per tant, això és quelcom que evidentment doncs, entenem que és la nostra responsabilitat i no és quelcom doncs, que se'ns pugui retreure perquè és finalment, doncs, en fi, creiem que l'obligació de qualsevol grup polític intentar aspirar a aquests objectius. Però a partir d'aquí, insisteixo, oberts a parlar de tot. Entenem que ha de ser l'altra part que ens posi sobre la taula també la seva voluntat de què és el que creuen que hauria de funcionar diferent d'ara endavant. A l'acte hi han assistit un munt de personalitats del món de la política com senadors, diputats i alcaldes dels pobles veïns.